Hola, em dic Marta i sóc de la parròquia de Sant Pere d'Octàvia, del Bisbat de Terrassa. Doncs la meva trobada amb el Senyor ha sigut paulatinament. Podríem dir que el camí el vaig agafar farà uns 9 anys, quan ja vaig sentir clarament una conversió en què el Senyor m'havia tocat el cor i jo, tot allò que jo no comprenia des de la raó, doncs ho vaig anar comprenent perquè em va anar baixant en el cor. I a partir del moment en què jo he sentit el Senyor a prop és quan jo l'he pogut estimar i quan l'he pogut seguir 100%. Quan jo vaig acollir la fe des del cor, doncs a mi m'hi va ajudar molt el fet de trobar-me amb una comunitat que era la que hi havia aquí, una comunitat que estimava i que acollia tothom que venia, no? I això a mi m'ha marcat també, doncs, aquest camí al servei, que jo després, doncs, vaig fer el pas a servir, no? I després, doncs, un cop vaig acollir la fe, el Senyor, doncs, va transformant la teva vida mica en mica i, com no, doncs, l'àmbit professional a mi també me'l va tocar. Jo treballava principalment en programes de ràdio i de televisió, organitzava taules de debat i estava amb la coordinació de programes i jo sentia que quan fèiem algun programa que tenia a veure amb l'espiritualitat o amb que podia aportar alguna cosa de creixement personal a la societat, doncs l'emoció que jo sentia interior era de felicitat, no? I quan fèiem alguns altres temes econòmics o d'altres tipus socials, no m'interessaven tant o em costaven molt més, no? Amb la qual cosa jo em vaig sentir com cridada i recordo en un recés molt intens que vaig demanar-li al Senyor, doncs, treballar per ell a la ràdio i a la televisió, que són el meu àmbit on jo treballava habitualment, no? I així les coses, doncs, amb el temps, doncs, el Senyor em va anar posant les coses al seu lloc i vaig sentir aquesta crida de servir-lo a través de la comunicació a la meva parròquia. Jo sóc periodista i el meu servei a la comunitat, doncs, l'he centrat en oferir un dels dons que tinc, que és el de la comunicació. I en quant a la comunicació, el meu servei és doble. D'una banda, la comunitat, perquè la comunicació que generem aquí a la parròquia, doncs, no només d'informar de les activitats que fem i tot, sinó també com pensar quin és el missatge que hem d'anar rebent com a comunitat per anar obrint el cor al Senyor en cada celebració, per exemple, en els temps litúrgics, no? Doncs quin tipus d'imatges hem de buscar, quin tipus de missatges hem d'incloure, què és el que ens demana el Senyor en aquella quaresma, per exemple, no? Doncs això és una cosa que hi prestem molta atenció i que ho fem amb molt de goig, no? Perquè sabem que Déu ens està guiant en aquest camí, no? I que la comunitat, doncs, d'allò ens en traurà molt de fruit, també, no? D'una banda, això, no? De l'altra, la comunicació també la fem a través de la parròquia al món. És una manera que tenim també de ser sal al món, no? De portar la veu del Crist al món. I el que sí que estem veient que, doncs, a través d'articles d'opinió o, per exemple, alguna entrevista o alguna notícia que s'han interessat per la parròquia o per l'Església, en aquest cas concret en la nostra parròquia, doncs hem vist que moltes vegades el missatge de l'alegria de la fe, de la pau al món, de l'estimació aquesta profunda, no?, que ens transforma el cor, doncs moltes vegades ens ha sorprès perquè ha seduït el propi periodista que ens ha vingut a veure, no? I això vol dir que és llavor que algun dia el Senyor, amb aquella persona, farà algun treball també, no? Servir-lo a través de la comunicació o a través de qualsevol altre àmbit, és un goig, no? Perquè veus, ets testimoni de primera línia de la transformació de moltíssimes persones. Això ho explicaran persones de molts altres àmbits, no? Però en la comunicació també el Senyor es manifesta i amb molta força en diferents àmbits de la comunicació, amb la pròpia comunitat, però també a fora, al carrer, al món.